tema que exposaré es dones i discriminació múltiple. Per què? Perquè el tema de la discriminació múltiple és un tema que a mi em va interessar des del cas concret de l'orientació sexual, que era un cas que havia analitzat cap a l'any 2001 i després ja em vaig adentrar una mica més en el que era quan concorria l'orientació sexual més el gènere, com es gestionava això, no? A nivell dels poders públics, com si era una discriminació sense més o tenia unes característiques especials. I a partir d'ahí doncs, vaig conèixer una mica la bibliografia i els estudis que s'havien fet sobre discriminació múltiple i em van sorprendre algunes conclusions que tractaré una mica de posar-vos de manifest. El tema de discriminació múltiple, la primera vegada que t'aproximes, penses que simplement es tractaria de, bueno, que en una mateixa persona o grup de persones concorriria en diverses causes de discriminació i bueno, això és clar. Per exemple, la combinació entre gènere, sexe i discapacitat, origen racial i ètnic, discapacitat d'orientació sexual, edat, és a dir, aquesta combinació de diferents factors, no? Que en el cas de les dones doncs estaria pues, moltes vegades molt unit, diversos tipus de discriminació. El que passa és que te n'adones que la discriminació múltiple va molt més enllà del que seria la simple acumulació de diversos tipus de discriminació. Per què? Perquè, bàsicament, perquè té un efecte exponencial. És a dir, una persona en la qual estan concorrint diversos tipus de discriminació, s'està produint un efecte multiplicador exponencial, de tal manera que això, aquesta persona té molts punts per acabar excluïda socialment, marginada i victimitzada, no? A nivell laboral i en altres campos de la realitat social. Aquesta conclusió, la primera vegada que es va arribar era per una autora nord-americana. Vosaltres sabeu que una mica tot el que és la doctrina fonamental de la discriminació prové pues, d'origen nord-americà, no? A partir del que és la raça, la discriminació per origen racial o ètnic, i a partir d'aquí a Europa es va recepcionar tota la jurisprudència i tota el background normatiu de la Unió Europea pues a partir de la doctrina nord-americana que, si bé els nord-americans partien de la raça, doncs aquí es partia més bé, el germen era més bé gènere, no? Sexe i gènere. En què coincideixen totes aquestes autores al definir les característiques de la discriminació múltiple? Primer, que n'hi ha una vulnerabilitat d'aquests col·lectius de manera flagrant, o sigui, són molt més vulnerables i aquesta vulnerabilitat, un dels àmbits on més es manifesta és en el tema de l'assetjament. De l'assetjament, quan parlem de feina, clar, jo no he estudiat altres àmbits, només l'àmbit del treball, perquè jo soc professora de dret del treball i de la seguretat social, i quan aquestes dones estan en el medi laboral, doncs són molt més proclius a tenir conductes o a sofrir conductes d'assetjament sexual i per raó de sexe, perquè s'incrementa moltíssim la seva vulnerabilitat. I bueno, pot venir per diferents motius, aquí es creuarien la multitud de factors, que sigui per edat, sigui per orientació sexual, sigui per discapacitat, però n'hi ha una posició molt més de superioritat del subjecte acosador, no? Assetjador, i llavors pues, es donen aquest tipus de conductes. De fet, per exemple, la ONU s'han fet estudis i en determinades regions es veu que encara, per exemple, en Bangladesh o Pakistan o el Caribe, es veu aquesta vulnerabilitat, de tal manera que dones molt preparades a nivell educatiu, no?
sofren de manera están molt més exposades a tot el tema de l'atur, a assetjament, desocupació, en fi. La preparació a nivell educatiu després no serveix de molt quan es troben en el context aquest, en el qual tenen una posició molt feble. Després també n'hi ha un element col·lectiu. Al final, aquestes autores diuen és que s'acaba estigmatitzant el col·lectiu, ja la pertanyença a aquest col·lectiu, és necessari molta tasca educativa perquè la societat no faci determinats estereotips. Això passa molt respecte a les dones lesbianes, que a més sempre són molt propenses a rebre tot tipus de qualificatius, d'adjectius, de comentaris masclistes i despectius, típics xistes i tot això. En la nostra legislació, la veritat és que no n'hi ha molt rastre a nivell legislatiu. Sí que n'hi ha una referència en la Llei Orgànica d'Igualtat, afortunadament encara en vigor, esperem que per molts anys que no ens la deroguin, perquè és una de les grans consecucions, encara que no era un punt d'arribada, però sí que era un gran punt de partida. En la Llei Orgànica d'Igualtat, en l'article 20, sí que es contempla dins del que és les estadístiques, l'adequació de les estadístiques i els estudis, l'obligació de dissenyar e introducir indicadores i mecanismes necessaris que permitan el conocimiento de la incidencia de otras variables cuya concurrencia resulta generadora de situaciones de discriminación múltiple. És a dir, que els estudis haurien de contemplar aquesta qüestió. Quan es fa estudis de gènere o analitzem a nivell d'indicadors, la discriminació múltiple s'hauria de contemplar. El que passa és que, verdaderament, ja costa moltíssim, moltes vegades, la desagregació per gènere, que n'hi ha institucions que encara ni tan sols fan aquesta diferenciació, amb la qual cosa imaginem-nos quina voluntat n'hi ha d'analitzar dades a nivell de discriminació múltiple, doncs molt menys. Però ahí està la Llei d'Igualtat i és una de les obligacions que s'imposaria. Llavors, a mi m'agradaria posar alguns exemples a nivell laboral perquè una mica els casos arriben molt a través de la jurisprudència, el que hem dit judicialització, en aquest cas, d'algunes conductes de discriminació múltiple, per veure sobretot quines són les situacions en les que a nivell laboral es podrien veure aquestes dones. I ho faré sobretot a través del cas de l'orientació sexual, que, com us deia, vaig fer una petita recerca fa uns anys i vaig poder seguir-lo una mica. Aquestes sentències són una miqueta més recents, per tant, cada vegada es recullen més a nivell de bases de dades. Això vol dir que si arriben als tribunals és perquè n'hi ha molta activitat discriminatòria socialment, perquè al cap i a la fi, sí, l'acomiadament arriba igual, però n'hi ha situacions molt concretes que jo crec que mostren el crisol, el puzzle de situacions discriminatòries que es donen a la pràctica. Per exemple, en l'accés a l'ocupació, aquí n'hi ha jurisprudència en la qual, desgraciadament, a partir de l'aparença física i dels estereotips, doncs n'hi ha preguntes, com si eres lesbiana, n'hi havia una sentència molt significativa en la qual se li comentava a un treballador, a una treballadora se li preguntava aquesta qüestió i se li posava l'exemple de, al senyor José Antonio ja se lo hemos preguntado, así que a ver lo que dices, que dice que si tengo la guerra con el cabrón, de arriba, estos son fets provats, mucho menos me importa tenerla con los de abajo. O sigui, imagineu-vos el nivell de violència verbal que s'utilitza amb aquest tipus
de dones. Fins i tot en el moment de l'entrevista, que moltes dones ja renuncien absolutament a plantejar qualsevol tipus de demanda judicial, si no t'han acabat ni contractant, perquè quina necessitat tens d'arribar als tribunals, de perdre el temps, energies i quedar psicològicament tocada, no? Doncs fins i tot arribarien a aquest tipus de qüestió, la qual cosa fa molt bé perquè és un termòmetre molt significatiu que tenim del que està passant, no? Fins ara, fa uns anys, l'únic termòmetre que teníem eren alguns qüestionaris i fins i tot d'administracions públiques, recordo algun que em va cridar especialment l'atenció, en el qual es podia arribar a preguntar l'orientació sexual de la persona, si tienes tendències estranyes, bueno, preguntes molt... molt, bueno, inconstitucionals, per suposar, totalment. Jo crec que amb això ja es defineix per la seva pròpia naturalesa d'inconstitucionalitat. Dins de lo que és tota la propensió a l'assetjament sexual i per raó de sexe, aquí no tan sols l'assetjament es porta per part del que té la posició de poder, no? Sinó que seria més el que es diu quid pro quo, que és l'assetjament per part del que té no? El jefe o el comandament intermig, que té aquesta capacitat de minimitzar la dignitat d'aquesta persona, sinó que també arriben bastants casos de comentaris sobre l'aspecte físic de les treballadores i, per suposat, això suposaria una vulneració de la intimitat i una consideració indeguda a la seva dignitat. També tenim aquí bastants sentències significatives en les que bueno, es donen aquests comentaris com dels companys, com machorra, camionera, coses així. No? Bueno, aquí quines opcions té la treballadora? Quan no suporta aquesta situació, el problema és que la majoria de les dones acaben resolent el contracte de treball. O sigui, no es dona una actitud proactiva per part de les empreses de posar fi als comportaments discriminatoris o d'assetjament, sinó el que passa és que al final és la dona la que ha de promoure la seva marxa de l'empresa. Aquesta és la pena, no? O sigui, sí, amb indemnització, en els termes que comentarem, però és una via molt específica, que és la via de l'article 50 de l'Estatut dels Treballadors, juntament amb el que és la indemnització del contracte per se, també n'hi ha una indemnització, no? Que en alguns casos, per violació dels drets fonamentals d'aquestes dones, doncs hauria arribat, per exemple, n'hi ha un cas de 24.000 euros, ens moveríem al voltant d'aquestes quanties, 24.000, 30.000 euros, el que està valorada la dignitat de la persona davant aquest tipus de qüestions. Però aquí es nota faltar una actitud més proactiva del que seria pues, moure de apartar de l'àmbit de la discriminació a aquesta persona perquè no estigui en contacte amb la persona victimitzada, perquè si la dona s'ha d'anar és en definitiva perquè l'assetjador encara està al voltant i no està disposada a sofrir aquest tipus de conductes. En quant a algunes empreses, també notem l'exclusió de les dones i en general de les parelles de fet i parelles del mateix sexe, sobretot parelles del mateix sexe. El que passa és que aquí han arribat casos molt significatius quan la que demana el benefici del transport és una dona respecte a la convivència amb altra dona. En el Tribunal de Justícia de la Unió Europea teníem un cas que es va resoldre en contra de la treballadora que reclamava el que l'empresa de transports britànica se li apliqués el conveni col·lectiu que li donava a la parella el benefici del descompte en els trens, no? En els bitllets. Aquí en Espanya s'ha donat en Renfe també, i això ha arribat als tribunals, no? I els tribunals han donat la raó als treballadors perquè bueno, aquí n'hi ha bàsicament
un prejudici que està impedint que perquè en una parella heterosexual de fet sí que es tingui dret a això, però quan estem parlant d'una dona que conviu amb altra, doncs no, aquí ens inventem una sèrie d'enginyeria jurídica per no donar aquest benefici. Casos també especialment flagrants és respecte, per exemple, ja seria una combinació que aquestes sí que són condemnen molt a aquest tipus de dones a l'exclusió social totalment, perquè a més es veuen molt compel·lides a la prostitució i tal, que és el cas dels transexuals femenins. I aquí és molt significatiu perquè moltes vegades són capaços de trobar ocupacions en l'àmbit de la geriatria, com és el cas d'una sentència que, de l'any 2007, del jutjat del Social de Barcelona, molt il·lustrativa, però que bueno, aquesta dona particularment la van contractar per prestar els serveis el dia següent i resulta que quan n'hi havia com un costum de donar el contracte al cap de 3 dies a l'empresa, doncs aquesta de cop i volta el dia següent, en quan van veure que en el carnet d'identitat posava Òscar, doncs li van dir no, és que no pots continuar, no? Aquí es va entendre que era un acomiadament nul, que per suposat això no entrava dins de la possibilitat de rescindir el contracte a través del període de prova, però, en fi, ja aquesta persona, doncs, com passa molt habitualment, tot són portes tancades, no pot ser, com veurà la clientela que tu ets transexual femení, en fi, aquestes qüestions. I per últim també són especialment flagrants en, ja no tant en l'àmbit laboral, que ja hem vist que sí, però en l'àmbit de la seguretat social, de la protecció social d'aquestes persones. Per què? Perquè moltes vegades la combinació de factors fa que no tinguin accés a prestacions en estat de necessitat, quan aquestes persones estan en un clar estat de necessitat, com seria... N'hi ha una sentència molt significativa, no és d'orientació sexual, és de, per origen racial o ètnic. Era una senyora que es deia la senyora Muñoz Díaz, que va arribar fins al Tribunal Europeu de Drets Humans. I finalment el Tribunal Europeu de Drets Humans li va donar la raó perquè va passar per totes les instàncies a nivell nacional, espanyol. Es tractava d'una senyora gitana que s'havia casat per el rite, no? Gità, i que, bueno, que després de 40 anys de convivència amb el seu marit, de que el seu marit tenia al voltant de 19 anys de cotitzacions a la Seguretat Social, de que havien tingut 6 fills en comú, de que tenien llibre de família, de que tenia l'assistència sanitària, o sigui, tot eren indicis de que aquestes persones havien tingut una convivència tan estable o més que qualsevol altra parella amb dret, no? a tenir la pensió de viudetat. Primer l'INSS li va denegar per no estar casada civilment, que no tenia aquest requisit, i bueno, al final el tribunal li va donar la raó, el Tribunal de Drets Humans, perquè la veritat és que no ho diu directament, costa molt trobar que la discriminació múltiple sigui un motiu de tutela, no? Perquè a nivell de prova és molt difícil, perquè al final s'acaba fent la comparativa respecte als tipus de discriminació. A veure, vostè hagués discriminat a una dona? No, perquè jo a les dones no les discrimino. Hagués discriminat a una persona gitana? No, perquè en l'empresa n'hi ha també persones gitanes que s'han col·locat bé, doncs no n'hi ha discriminació, però clar, en quan concorren els dos tipus és quan es produeix la discriminació. És un problema bàsicament probatori. Això es veu molt bé en la jurisprudència britànica, arrel de casos que es veu que no tenir en compte el fenomen com a una globalitat, com a conjunt, doncs queden fora de la protecció els casos. En el cas d'aquesta dona,
el tribunal efectivament diu que això no té, no n'hi ha cap tipus de justificació per excloure la de la protecció i per tant li atorga la tutela fent una mica la comparació quan el divorci no existia en Espanya i va haver-hi una incorporació d'una disposició transitòria que aquelles persones que lògicament no podien divorciar-se doncs havien d'entrar també en l'àmbit de la protecció perquè el que no es pot fer és demanar una condició quan la pròpia condició és una condició impossible. Això ens ho expliquen a primer de carrera en dret civil, que demanar una condició impossible doncs com que no, des de la perspectiva de la teoria del dret no és possible. Llavors, el tema de la protecció social és bastant flagrant perquè, clar, en moments en els que es mira tot el tema del finançament, de la seguretat social, doncs els primers que surten de la protecció són aquest tipus de gent. En el moment en el que n'hi ha algun requisit des de la perspectiva de la dogmàtica del dret positiu al que ens podem acollir, doncs ja es produeix l'exclusió. No? Qui diu això? Diu el cas de famílies poligàmiques, que a més aquí concorren moltes vegades també gènere, origen racial, dones immigrants, o sigui que, bueno, al cap i a la fi ens trobem tant des de l'àmbit laboral com des de la perspectiva de la protecció social amb situacions que són molt, molt difícils de reconduir a la pràctica.